la dreta, en el PP sabem igual que la immensa base del PP no són catalanistes, és més, són valencians i valencianistes, i no tenen tampoc la valentia de rebel·lar-se i dir les coses al seu puesto. Per tant, així es trobem ja 20 i pico d'anys els mateixos, la minoria de valencianistes del mig, que són una minoria que és, per lo menos, Acadèmia de la Llengua Valenciana, per lo menos. Segon, com se pot admetre que formen part d'aquesta acadèmia persones que no admetixen l'existència de la llengua valenciana? Això és una barbaritat. Són ser valencianistes, per Déu. Que a aquestes hores un president d'un partit polític valencianista encara pense en que se funde l'Acadèmia Valenciana de la Llengua sense nom i que entren allí 11 dels nostres contra 10 dels altres, això és admetre ja, entrant a l'illa de Catalunya, l'enemic dins de casa. No sé si no tenim un criteri propi de dir els que estem així tenim que fer un front unit i ferm. La que moltes voltes ens ha impedit inclús manifestar-nos públicament com a valencianistes que som, quan el valencianisme hauria de ser una manifestació natural i espontània del poble valencià, de qualsevol valencià. Però és que, clar, aprofitant-se d'esta falta o d'este complex entre els propis valencians, el poder establit ha sabut jugar en això i intervé en aquests moments, més que mai, el que podríem denominar la oficialitat. Ens van fer creure que jugant en l'oficialitat, que jugant al costat de l'oficialitat, que no anant contra l'oficialitat podem traure més, i jo crec que les experiències últimes són prou evidents de què és el que vol aquesta oficialitat. L'oficialitat està estenent una actitud de la qual a més ens estàvem rient així a la taula, el de políticament correcte, una actitud que està imperant en la societat valenciana, i jo, en perdó de l'expressió, em passe per jo vosaltres lo de políticament correcte. Jo crec que ja està bé de lo de políticament correcte. El valencianisme no té altre remei només que tornar a eixir al carrer i tornar a connectar en el poble. Sé que hi ha un partit que avui per avui és l'única manifestació possible política, que és l'Unió Valenciana, que està danyat. El que hem de fer és ajudar-lo a curar aquestes ferides. En lloc de prendre una actitud negativa contra aquest partit, ja que és l'única possibilitat que tenim els valencians de plantar-se, aquesta vegada de ser de veres, de plantar-se en el poder i dir-los a tots els antivalencians que estan governant-nos, dir-los que ja està bé de prendre del pèl als valencians i de ficar-nos gols i de ficar-nos la quantitat de cavalls de Troia que ens estan ficant contínuament a través de les coses. Possiblement el problema siga de les persones que s'han triat en el seu dia, haurem de fer un poc anàlisis, però jo crec que és obligació de tots, perquè aquests problemes estan ahí, aquestes persones han estat ahí, perquè les hem triat nosaltres. No sé si vos doneu compte d'això. Si no volem persones d'aquestes característiques que ens representen ahí, haurem de triar a unes altres persones. Però el que no podem fer és carregar-nos una infraestructura que existeix, que té un nom, que té una història, però és que damunt que té una sèrie de persones que tenen ganes de treballar pel valencianisme i que el que no pot ser és que avui en dia ni tan sols aquestes persones que tenen ganes de treballar pel valencianisme tenim el camí obert per a fer-ho, mentre que per una altra via, i en perdó de qui pugui sentir-se molest, mentre que per una altra via, per l'oficialitat, s'estan fent manifestacions públiques en favor del senyor Zaplana i de tots els seus compinxes. Jo crec que hem de trencar moltes llances en la nostra agrupació comarcal i anar contínuament queixant-nos de la situació. El que hem de fer és aprofitar les circumstàncies, contínuament en tenim circumstàncies i situacions en les que podem manifestar la nostra manera de veure les coses, però el que hem de trencar és en la política de saló. La política de saló no ens ha conduït a res, absolutament a res, i associat a la política de saló, evidentment, el políticament correcte encara serveix per a menys. Crec que no dubta ningú avui en dia
de lo que vol l'oficialitat. Està claríssim el que vol l'oficialitat. L'oficialitat vol tancar-nos la boca, vol tancar-nos la boca comprant a les persones claus, que és l'única feina que saben fer, comprar. Utilitzen aquests elements per a tallant, tapant aquestes boques, es pensen que van a tancar les altres boques que n'hi ha darrere d'aquestes persones. A la resolució d'eixe Consell Valencià de Cultura, quan es propon una cosa d'estes, té que saber-se que la composició d'eixe Consell Valencià de Cultura tindria que donar un resultat determinat, perquè si abunden allí els catalanistes actius, activíssims, si hi ha uns quants que no són d'esquerres o tal, però parlen castellà, el valencià el xapurregen, quan es tracta de parlar de la llengua doncs diuen que d'això no ho entenen, i quan només hi ha tres que clarament es defineixen com a valencians en llengua valenciana, ja se sap claríssimament que el dictamen que pogueren dur eixe Consell Valencià de Cultura tenia que ser clarament catalanista. Posteriorment he assistit a totes les reunions i les coses que s'han fet per a que la gent creguda del Partit Socialista i altre del Partit del PP, dos del Consell, van dur un document elaborat fora i sense cap de discussió dins del Consell, però claríssimament un document que entregava totalment les coses a l'Institut d'Estudis Catalans i al catalanisme i a la unitat de la llengua i a totes aquestes coses. És més, en una creació, en una idea que no la van demanar,